El Badalona continua el setge al líder del grup 3 de segona B. També es manté el Sabadell en aquesta part alta de la taula. A la part baixa de la classificació, el Sant Boià no aixeca el vol. Repassem tot seguit com ha anat aquesta 20a jornada. Dos penals han permès al Badalona continuar com a millor equip català de la segona B. Davant de l'Hospitalet, Santi Villa ha avançat els escapolats en el minut 49, però 7 minuts després, un xut des de la frontal de Rubén García ha significat el gol de l'empat per als de Miguel Álvarez. Semblava que el Badalona deixaria escapar 2 punts, quan en el temps afegit aquest clar penal de Moussa Bandé sobre Jordi Ferron ha significat el 2-1 després de la transformació de David Prats. El Badalona és a només un punt de l'Oriola, que ha empatat a Alacant. El duel per entrar a la zona alta se l'ha endut el Sabadell, que afiança el seu tercer lloc gràcies a aquest gol d'Hiroshi, en què Eduardo, el porter lleidatà, no ha estat gaire encertat. Els de Mili Vicente haurien pogut empatar el partit si Rubén Rayos no hagués desaprofitat aquest penal en la recta final. Tot i jugar amb 10 durant una bona part del partit, la Gramenet ha guanyat al camp del Sant Boià i ha enfonsat encara més els de Quim Ayats a la cua de la classificació. Un penal transformat per Albert Cazorla, la primera meitat ha obert el marcador, i els de Ramon Moya han sentenciat a la recta final després d'aquesta gran jugada individual d'Albert Juste. Els colomencs són ara a 2 punts del 16è. I finalment el Sant Andreu es distancia de la zona alta després de caure al camp de l'Alcoià per la mínima. La culpa ha estat d'aquest gol de Carrion en el minut 22. El quart lloc és ara a 5 punts.